agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Estan veient algunes de les imatges dels treballs que s'ha realitzat en l'Amazònia amb aquests incendis, diversos focos d'incendi que estan afectant aquesta selva tropical. Són imatges, podríem dir, històriques, perquè per primera vegada un grup de 15 persones han acudit a ajudar a l'extinció d'aquests incendis. Repetim, en l'Amazònia, 15 persones de l'estat espanyol. I entre aquestes persones, molt bona vesprada, està este jove bomber forestal de Beniapa, Edgar Juan, que ja ens ha visitat alguna que altra vegada. Edgar, hola de nou. Ja som veïns i ja coneguts. Ja veterano, la veritat, perquè sempre són qüestions interessants en les quals estàs implicat. Hem vist aquestes imatges. Has estat 20 dies en l'Amazònia, dins d'aquest grup d'ajuda. Deia jo, un moment històric. Per què és un moment històric? En parlant d'ajuda internacional, que sembla que la cosa estava més, hi havia més activitat internacional d'ajuda a través d'entitats com pugui ser ONGs, però este no és el cas. Bueno, en quant a ajuda internacional en catàstrofes, en situacions de catàstrofes, de terratrèmols, d'inundacions, de tifons i d'incendis forestals, que és una catàstrofe natural, normalment es demana ajuda internacional quan els mitjans del país es veuen desbordats. És la primera vegada que un país demana ajuda internacional a un altre, declara un estat d'alarma motivat per una emergència nacional, que són els incendis forestals en Bolívia, dels quals no han sabut molt perquè l'actualitat política i de la pandèmia ho tapa pràcticament tot, però Bolívia estava en una situació prou greu. L'any passat es van cremar 6 milions de hectàrees a l'Amazònia boliviana. Enguany anàvem per 1,5 milions, quan vam arribar nosaltres, i bueno, era una situació prou crítica, es va declarar l'estat d'alarma i es va demanar ajuda de forma internacional. Espanya va respondre mitjançant una ONG que es diu Sar Navarra i va fer una crida de bombers. Van presentar la sol·licitud a alguns bombers de l'estat espanyol i 15 persones van ser seleccionades per anar a treballar i per intentar mitigar un poc i ajudar al país. 20 dies has estat allí, fa una setmana pràcticament que has tornat. Quina impressió vas emportar quan vas estar allí xafant el terreny? Després parlarem també del procés de formació, de parlar de la seguretat abans de xafar els terrenys, però, clar, tots sabem, per tot arreu del món, quin és el problema de l'Amazònia, aquests incendis que estan acabant en aquesta selva tropical, aquesta deforestació, però quan estàs allí suposa que tota aquesta idea es multiplica per mil. Bueno, jo soc professional així de l'extinció d'incendis forestals, 13 anys treballant i veient incendis al meu país, i quan arriba allí el panorama és totalment diferent. Vull dir, un és que era unes expectatives quan està a punt d'arribar al país, quan organitza la seva feina que va fer, i quan arriba, jo personalment me'n vaig anar en una esponja totalment exprimida per intentar tindre la capacitat d'absorbir tot allò que m'envoltava i veure la vegetació, veure el tipus d'incendis i veure les persones en les que treballem. Nosaltres el que vam fer des del principi va ser posar-nos a disposició de les autoritats que estaven allí ja organitzant, dels gabinets de crisi que estaven organitzant aquesta extinció, i quan arribem allí ens trobem un panorama
pues bueno, totalment diferent del que jo estic acostumat a veure al meu país. Són espècies totalment diferents. Nosaltres vivim en un país amb espècies piròfites que estan acostumbrades a cremar-se per poder reproduir-se, que creen incendis devastadors amb una potència molt forta, i allí són incendis que tenen una extensió molt gran. Són incendis que comencen des de fa uns anys ja a ser endèmics i problemàtics en aquests països, i que anem a estar acostumats a veure-los. Sí, la principal problemàtica que tenen són l'extensió, que acaben, que és un bosc molt inaccessible, com imaginareu l'Amazones, per poder entrar dins i poder accedir costa moltíssim, i és principalment el handicap que tenim per extingir els incendis. Aleshores... Jo no sé si aquestes característiques particulars d'aquest terreny vos ha dut que una vegada allí, abans d'aixafar aquest terreny, ja heu tingut alguns tipus de formació per a saber exactament a on anàveu a clavar-vos? Bueno, nosaltres, en la formació que tenim d'incendis forestals, podem crear-nos una idea de com evolucionen els diferents tipus de vegetacions arreu del país. El que fem és analitzar el que està passant allí durant els primers dies i creem una estratègia en base a lo que analitzem en aquests primers dies. Va anar un equip de 5 persones abans, són tots experts en extinció d'incendis forestals i en anàlisi d'incendis forestals, i van crear durant aquests primers dies unes bases i unes estadístiques de com evolucionen els incendis allí per crear després les operacions. I bueno, al final el que vam arribar a deduir és que els boscos de l'Amazònia, els boscos de tots els països tropicals, subtropicals, entren des de fa uns anys, i amb aquest canvi climàtic entren dins d'uns paràmetres d'inflamabilitat que fa uns anys no estaven. Independentment dels motius pels quals es produeixen aquests incendis, avui són inaccessibles, avui entren fora de la capacitat d'extinció del ser humà, i comencem a tindre un problema. No és que el tenim ara, sinó que anem a tindre-lo durant molts anys. L'any passat ja van ocupar vos titulats els incendis a l'Amazònia. Enguany altra vegada, i en milers i milers de focos, que sempre es parla d'incendis provocats. Jo no sé si és per una mala pràctica o realment intencionat per part d'aquesta ramaderia, d'aquesta agricultura, que vol anar ocupant aquest espai natural de la selva tropical. És a dir, va en augment el nombre d'incendis forestals en l'Amazònia. Jo no estaria d'acord en que va en augment en nombre d'incendis, sinó en els que són capaços d'extingir. A tot el planeta el número d'incendis continua sent el mateix, i pels mateixos motius. Normalment, per estadístiques, els incendis solen produir-se per negligències de l'ésser humà, on intervé la mà humana, siguen provocats o siguen simplement per una negligència. El problema és quins d'aquests incendis comencen a escampar-se, comencen a estar fora de la nostra capacitat d'extinció. Fa uns anys, aquests rangos d'inflamabilitat, aquest equilibre d'humitat, aquest equilibre de temperatura, feia que aquests incendis foren controlables. A partir d'aquests últims anys, el problema és que aquests incendis que continuen havent, 250, 350, 500, 700, els que siguen, deixen de ser controlables, perquè estan disponibles per poder cremar. Aleshores, l'única diferència que n'hi ha hagut, independentment de que el ser humà intente ocupar el terreny forestal, intente habitar-lo, l'únic problema que hi ha és que ara afecten a zones naturals que antes no afectaven. Antes cremaven i ocupaven aquestes zones, com ha passat en tots els punts del planeta, però avui en dia això ja no és possible. I aleshores el que fa és que es fan incontrolables. Hem començat a parlar de que era un moment històric, aquesta arribada de les 15 persones, entre les quals estaves tu, per aquesta demanda d'ajuda des del mateix país, des de Bolívia. És important, és un pas important de cara a assumir que hi ha un problema en l'Amazònia, que està desfent-se molt espai, molta selva tropical, que, segons diuen els experts, ja no tornarà, cada vegada és més complicat recuperar-la, perquè l'Amazònia va perdent capacitat de tornar a recuperar-se provocant pluges. És a dir, el fet que Bolívia diga necessitem ajuda, estat d'alarma, això és important. Bueno, malgrat la situació política que hem vivit allí, estàvem en una època de transició. No sé si sabreu, la setmana intermitja en la que vam estar es van produir eleccions nacionals i va canviar el govern.
totes les polítiques que es fan, o sea, tot allò que transformem i com transformem la natura té molt a veure en la política i en què permet i què no permet la política tirar mà d'eixa natura. Personalment, des del meu punt de vista, la natura continua el seu ritme. Vull dir, amb nosaltres o sense nosaltres, la natura va continuar siguent natura i continuarà regenerant-se per molts anys. Jo penso que la part important és com vivim la natura durant la nostra estància ací en el planeta. El ser humà ocupa aquestes zones de foresta per tratar d'ocupar-la, però com hem vist en aquesta pandèmia i durant el temps que hem estat tancats en casa, la natura tendeix a travolta a ocupar la zona que li pertany. Dona igual que siguin arbres, que siguin rius, que siguin barrancs. La natura sempre intenta ocupar-ho. I és de veres que els incendis forestals són problemes a mitjan i llarg plaç perquè no torna a regenerar aquest equilibri que hi havia abans, però hi ha molts més problemes que estan dificultant aquesta extinció d'incendis forestals i que a llarg plaç el que fa és desaparèixer aquesta zona natural. Jo no sé, però també conscienciar-nos, tal vegada algunes de les persones que s'estan escoltant pugui pensar, uf, l'Amazònia, sí, és trist, però en queda massa lluny. No, estem parlant d'un pulmó, com és l'Amazònia, que això és d'estar tots preocupats i mirant ahí el que passa. L'Amazònia tenia un format propi d'autoprotecció, no? que provocava aquesta humitat i aquestes pluges i provocava aquesta generació d'oxigen i que a poc a poc anem ocupant-la en pro de la civilització. I és de veres que ens queda molt lluny i que a més es tapa en altres notícies polítiques, pandèmies, etc. Però aquest problema any rere any continua estiguent. Jo crec que el que és important és que els governs i les polítiques es donen compte que tenim un problema que reaccionen a temps i que és un problema que anem a veure a 3 anys. Una de les parts positives que hem tret de tot això són al final són contractes intermitjos i acords de projectes de futur per intentar solucionar que l'any que ve el que provoca aquests incendis forestals afecte molt menys. Ah. Aleshores, el que hem fet han sigut projectes de futur per intentar que no tinguem aquests problemes l'any que ve. Quan ja estaves tornant, en el viatge de tornada, l'ànim que tenies era de satisfacció en veure en allò que havies contribuït, era de tristesa després de veure el que havies vist, era de resignació, no sé, quin estat d'ànim és el que té uno quan torna d'aquestes situacions, en aquest cas de l'Amazònia. Mira, els meus nebots dient, mentre estava allí, dia que el tio se n'ha anat a l'Amazònia a salvar el món. A veure, humilment, jo no hem anat ni anem a salvar el món. Vull dir, les accions que nosaltres fem allí puntualment i els projectes de futur per intentar millorar-ho no salven el món, sinó intenten que anem acoplant-nos a poc a poc. El que sí que m'hem portat d'allí és donar-me compte quant insignificants som davant d'una natura que està cridant-nos a crits que tenim un problema amb ella, que no estem cuidant-la i que va a canviar. Vull dir, això és imminent. Com actuem nosaltres per tindre aquesta natura mentre vivim en el planeta? Això depèn de nosaltres. Però sí que quan torne l'avió me dono compte que insignificants som en este planeta, que estem de pas, que si ho mirem en la història de la humanitat som 2-3 segons que estem ocupant este planeta i quant de mal estem fent en tan poc de temps. Jo no sé què has de dir, tu eres una persona experimentada en enfrontar-te als incendis forestals com a bomber forestal, que també sempre vas més enllà com a persona. Allí suposa que abans d'entrar a actuar, seguretat absoluta, o s'ha vist alguna situació de perill o de que no sabíeu exactament el que podia passar, o era seguretat absoluta? A veure, nosaltres treballem sempre sobre criteris de seguretat i una de les coses que hem intentat portar al país de Bolívia és la formació en treball en seguretat. No anem a entrar mai en una zona si la nostra integritat no és segura. El que sí que és evident i que tot el món imaginarà des de casa és que l'Amazònia és una extensió salvatge
que no té per on entrar ni per on eixir, no té camins, no té zones segures, no té vies d'escapatòria com podem tindre en els nostres boscos, que tenim camins, tenim zones rurals, tenim camps de cultiu, allà on no corre aixina. Però bueno, la nostra formació ens permet treballar sempre en situacions de seguretat i abans d'entrar i abans de començar a actuar, crear aquests espais de seguretat. I això és el que hem fet durant la nostra última etapa, d'intentar transmetre als cossos d'intervenció en extinció d'incendis, que la majoria són voluntaris, intentar transmetre aquest tipus de treball, aquesta forma de treballar amb seguretat, perquè, ante tot, la màxima que tenim en l'extinció d'incendis forestals són les vides humanes. Després tenim els materials i després el bosc. I per tant, amb aquestes prioritats treballem sempre, tant nosaltres, per deixar tranquil·les les nostres famílies també. La veritat és que estem parlant d'una zona que ha tingut molts enfrontaments, moltes baralles, per allò de també les poblacions, les tribus que estan mantenint-se en l'Amazònia, aquesta activitat agrícola, aquesta ramaderia, el voler ocupar els arbres molesten perquè volem ocupar, és una zona complicada i si ja, deixant a banda el context polític, l'ús de l'Amazònia o abús és una zona que sempre ha estat tensa. L'home sempre va tendir a ocupar zones i el problema de l'Amazònia és que té una extensió tan gran de bosc i té una extensió tan gran de zona salvatge que d'alguna forma el ser humà té que intentar ocupar aquesta zona. El creixement poblacional en Bolívia no és el mateix que en altres països. Aleshores, Bolívia pensa que està adaptant-se molt bé políticament a aquests canvis, ha passat de ser un dels països més pobres a evolucionar de forma molt notable. I amb aquesta evolució ha de ser també la gestió del territori. Aleshores, és molt complicat en un territori tan gran com es gestiona. El ser humà sempre ha conegut el foc com una eina més per a poder ocupar aquest territori, per poder transformar-lo en zona on puga viure, per la seva riquea, també, per la seva capacitat de traure aigua, per la seva capacitat de tindre animals. Vull dir, no està barallada la forma de com el ser humà ocupa aquest territori per fer-lo viure i fer-lo productiu a com transforma aquests boscos. El problema és que aquests paràmetres avui en dia estan fora de capacitat d'extinció i aleshores quan utilitzem els mateixos formats que fèiem abans per poder ocupar aquesta terra, avui tenim un problema que se mos en van els incendis cap a zones forestals que no pretenem ocupar. Aquest és el problema de base. Bueno, almenys cadascú fa el que pot o el que vol. La seva passió, tu has acudit allí a aquesta crida internacional d'aquest grup de 15 persones, que ha sigut un moment que no s'havia donat abans. Has estat allí i és un plaer. Hem de donar-te les gràcies que hagis tornat a visitar-nos als Estats de Magazine per a compartir aquesta nova experiència que és tot un exemple. I cadascú pues, que faci el que consideri oportú i per estar tranquil, no? Bueno, jo la veritat que tinc que agrair també a Sar Navarra i al govern bolivià per aquesta ajuda. Sabeu que en altres ocasions, pues, a través de mitjançant sendes solidàries i altres projectes de cooperació, bueno, he fet moltes activitats, però és la primera vegada que com a professional puc actuar internacionalment en el que és la meva passió, que és la meva feina d'extinció d'incendis forestals. I bueno, jo crec que lo important és la llavor que deixem allí, aquestes primeres fulles de projecte de futur que anem a intentar tractar en Bolívia amb gent, intentant promoure i de desenvolupar el tema de la formació i de l'extinció i de crear dispositius que siguin capaços en Bolívia perquè puguen treballar ells soles i que en un futur siguin autosuficients. Jo crec que aquesta és la part més important. Són les llavors més menudetes que podem deixar sembrades per a que creixin en un futur i bueno, que d'ací uns anys les coses canvien un poc. Perfecte. Edgar Juan, moltíssimes gràcies. Una vegada més per estar ací. A vosaltres, per la difusió. Posem el punt final, ja veuen. Volíem aprofitar l'experiència, una nova experiència d'Edgar Juan, bomber forestal, que la veritat és que pues, allà on es pot, on es crida, si pot acudir, com ha estat aquest cas, en aquesta crida feta des de Bolívia per a fer front als incendis forestals que un any més, una vegada més, estan afectant a tota la zona de l'Amazònia. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia. Ja saben que poden acompanyar-nos també i recuperar qualsevol programa a través de la web telesafor.com. Gràcies per estar ahí i fins a la pròxima cita.
Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.